El jove emprenedor Josep Albert Banús es va incorporar amb només 18 anys al Càmping Internacional de Calonge, un negoci familiar que li ha permès dedicar la seva vida al sector. De la mà de Josep Lumbreras, va ser membre de l'Associació de Càmpings de Girona des dels inicis de l'entitat i va recórrer milers de quilòmetres per anar a les fires europees a fer promoció. Jo vaig trigar una mica a començar a anar a fires perquè va ser a partir de quan vaig entrar a l'associació, però recordo que les primeres fires les vaig fer amb el meu cotxe, que era un Ford Fiesta de segona mà, carregat de fulletons, i vaig començar per la Fira de Brussel·les, després vaig anar directament a Essen, d'Essen vaig baixar a Toulouse, i aquestes són les primeres fires que recordo que vaig fer. Va ser una experiència, a partir d'aquí vaig continuar cada any fent fires i portant fulletons i promocionant el càmping. I a la Junta de l'Associació es van repartir els països per anar a les fires a buscar clients, i ell va anar a Itàlia. 5 cops a l'any s'hi desplaçava a les fires de Torí, Milà, Bolònia, Gènova i Roma. S'havia d'aprofitar el boom dels campistes italians després que el 1982 aquest país guanyés el Mundial de Futbol celebrat a l'estat espanyol. Llavors es va decidir a través de l'associació que entre nosaltres ens teníem que repartir les fires. A mi em va tocar anar a Itàlia, amb molt de gust perquè m'ho vaig passar molt bé. I anava 5 vegades cada temporada. I anava primer a Milà, després me traslladava a Torino, que era la més important, era una fira que es repartien milers i milers de fulletos. Després anava a Gènova, a Bolònia a la primavera i també a Roma. I això cada any. Els clients italians del nord van començar a venir a la Costa Brava i recordo que sobretot eren grupos de joves, però joves amb un poder adquisitiu molt important. I era curiós perquè cada nit, abans de sortir per la nit, tenien que trucar a la mamma per dir-los com estaven i que s'ho estaven passant bé i tranquil·litzar la família. Nosaltres, la zona de Platja d'Aro, Calonge, omplenàvem de clients francesos. Jo omplenava el càmping pràcticament de francès i recordo que per sortir per la nit la gent se vestia bé i se sentava a les terrasses de Platja d'Aro, del bar Montbar, que era típic en aquella època, als anys 60-70, per veure passar les senyores i les noies joves ben vestides. Jo particularment, que era molt jove en aquella època, me posava americana totes les nits. Va entrar a l'Associació de Càmpings de Girona perquè es considerava necessari que s'incorporés a la Junta el representant d'un càmping mitjà i fes de pont entre els més grans i els més petits. En va ser el tresorer i també va ser membre de les juntes de la Federació Catalana i l'Espanyola. Amb Jaume Genover i els altres membres de la Junta es van consolidar uns grans lligams professionals i d'amistat. Quan jo vaig entrar a la Junta, a principis de l'associació, va ser el senyor Lumbreras que em va comentar que convenia que entrés un càmping mitjà. Llavors, com em van fer tresorer i el senyor Lumbreras era secretari, això ens feia que per qüestions administratives de l'associació ens reuníem molt sovint. I això em va donar l'oportunitat de crear una bona amistat amb el senyor Lumbreras i com ell era més gran que jo, tenia més experiència, em va assessorar moltes vegades i em va ajudar molt. Amb en Jaume Genover, com a president, també vaig tenir la gran satisfacció de col·laborar amb ell durant tota la seva època. I va ser per mi un honor col·laborar amb ell i a més ara que se m'ha donat aquest premi amb el seu nom. El Càmping Internacional de Calonge es va inaugurar l'any 1959 amb una superfície de 33.000 metres quadrats. El van comprar el seu pare i 3 amics més i en l'actualitat és propietat de la seva família i disposa de més de 20 hectàrees amb una capacitat per a 2.500 persones. Josep Albert Banús ha dedicat molts esforços per aconseguir una oferta de qualitat i protegir l'entorn. La característica muntanyosa del terreny ha obligat a fer importants inversions per construir les parcel·les en terrasses, amb milers de metres de murs de contenció de pedra natural. Les instal·lacions s'han dotat d'estructures d'oci, d'esports, piscines, zones esportives i d'activitats nàutiques, i s'ha posat un èmfasi especial en la qualitat gastronòmica del seu restaurant. Recordo que al principi
els càmpings no eren aparcel·lats, llavors era una zona muntanyosa i anàvem col·locant els clients i els campistes mirant d'aprofitar al màxim el terreny. A poc es van anar parcenant, vam anar construint les terrasses i llavors, clar, no és com ara, que tot està controlat a base d'un programa informàtic que obres a l'ordinador i veus les parcel·les que disposes lliures i fas totes les reserves a través de l'ordinador. Un detall que és curiós també, en aquella època no fèiem reserves, perquè hi havia una quantitat de gent que te permetia omplir el càmping amb el que primer arribava ocupava la parcel·la. Això va evolucionar, no? I llavors una característica d'aquella època que els clients apreciaven dels càmpings que fossin naturals i primitius. Això ha evolucionat molt, ara és al revés. Ara hem de donar grans instal·lacions, grans infraestructures i això és una qualitat que hem tingut als càmpings de saber evolucionar d'acord amb les necessitats del tipus de client que tenim a l'actualitat. La característica principal del nostre càmping és que al ser en una zona muntanyosa hem tingut que crear les parcel·les, fer-les. Llavors això s'ha fet a base de terrasses, moviments de terres i muros de contenció de pedra natural. L'any 1992 es va construir el pont de fusta per creuar la carretera, que té més de 35 metres de llargada i dona accés directe a la platja. Va suposar un avenç molt important en la consolidació del càmping i una de les grans fites de la seva història. Per sota el pont hi va passar el mateix any de la construcció la torxa olímpica que venia d'Empúries i tots els clients en van poder ser espectadors. Als anys 90, finals del 80, jo tenia un hàndicap important, que era que els clients, i sobretot els nens, no podien anar sols a la platja perquè tenien que travessar la carretera que estava davant del càmping. Llavors vaig començar a pensar la solució i se'm va ocórrer fer un pont que travessés la carretera i que donés accés directe a la platja. Va ser un calvari aconseguir els permisos. Vaig trigar 5 anys. Vaig presentar diversos projectes, tots de disseny, però no havia manera. Llavors, en un viatge que vaig fer a Londres, vaig conèixer un propietari d'un càmping italià i em va plantejar que ell tenia el mateix problema i que ho havia fet tot de fusta. Em va invitar a anar al seu càmping, que estava a Trieste, a l'Adriàtic, un càmping meravellós, per cert, una persona molt interessant, molt agradable, i em va presentar els enginyers que van construir el seu pont, tot completament de fusta. Vaig posar mans a l'obra, van venir els enginyers al càmping meu, van presentar-me un projecte molt maco, que és el pont que ara tinc construït, ho vaig tirar endavant i una de les característiques que em van sorprendre és que van venir des de Trieste amb un transport espacial de més de 25 metres, un tràiler, es va tindre que organitzar tot el viatge amb policia, etc., perquè llavors es va tindre que importar el pont. No em van demanar ni una escala, en 15 dies es va construir i es va instal·lar. Hi ha clients que ja formen part de la família. Un dels primers va ser una família d'un periodista holandès de nom Efer de Vries. Li va agradar tant el càmping i l'entorn que li va dedicar un reportatge a la revista holandesa Prinses. A l'any següent varen arribar nombroses famílies holandeses que havien llegit la revista. La família de Vries va continuar anant al càmping cada any i actualment encara hi van els seus fills i nets. Actualment els fills i nets venen en bungalow, no venen amb la caravana, però els seus pares, estem parlant dels anys finals dels 59-60, quan van arribar, i recordo que li va entusiasmar tant que va fer aquest reportatge amb aquesta revista i l'any següent van venir clients amb la revista a la mà. El càmping, com molts altres d'aquí a la Costa Brava, la majoria, el millor potencial que tenim és que el client repeteix i tenim clients que han anat vinguent els pares, fills, i la majoria dels meus clients són clients antics que repeteixen cada any. El càmping internacional de Calonge està recomanat per les guies més prestigioses de càmping d'Europa, la DAC d'Alemanya i l'ANBB d'Holanda. Josep Albert Banús va obtenir el Premi Europa Prize 2002 del Càmping Club Alemany, el diploma turístic de la Generalitat de Catalunya, l'insígnia de plata de l'Associació de Càmpings de Girona i la d'or de la Federació Espanyola de Càmpings. L'esperit familiar presideix l'evolució del seu càmping. Amb 72 anys continua actiu i els seus fills, l'Anna i l'Albert, estan implicats actualment en la gestió. Josep Albert Banús està molt agraït a la seva família pel suport rebut i des d'aquest entorn meravellós aporten cada dia el seu gra de sorra per mantenir la qualitat del sector.